Rígid, quadriculat i monocrom. Quants humans coneixeu que tinguin el cervell així de dur, com aquest totxo de plastilina? Em pregunto si es podria haver evitat d'alguna manera. Imaginem que això és un cervell abans de començar qualsevol procés educatiu. Si ara aquí intentéssim nosaltres incorporar coneixements, experiències, vivències per enriquir la vida mental d'aquesta persona, ens seria molt complicat. Això és dur, és molt rígid, difícilment ho podríem manipular. El primer que hem de fer, per tant, el primer que ha de fer l'educació, és flexibilitzar-ho, és aconseguir que això es converteixi en el mateix bloc que teníem, però amb molta més plasticitat. A la infantesa, les activitats que flexibilitzen més el cervell, que li donen més capacitat de continuar-se modelant amb els futurs aprenentatges, són les artístiques, la música, les arts plàstiques i la psicomotricitat. Haurien de ser les activitats principals, no úniques, principals, per poder-hi anar incorporant també tots aquests altres coneixements lingüístics, matemàtics, socials, de qualsevol altre tipus. Pel final, acabar tenint un cervell que ens permeti... Multicolor. Multicolor, sí. Que en la comparació aquesta seria una persona amb gran riquesa de vida mental, capacitat de trobar interseccions, de planificar el seu futur, de prendre les decisions més adequades perquè té molts elements diferents en els quals nodrir totes aquestes decisions que tard o d'hora tothom ha de prendre a la seva vida. Recordo que quan jo anava a l'escola, que d'això ja fa uns quants anys, si suspenies música, plàstica o educació física, no passava gairebé res, perquè eren les assignatures Maria, considerades menys importants pel currículum escolar. Però el sistema educatiu ha evolucionat força en els últims anys i per això avui ens preguntem quin pes tenen els ensenyaments artístics en l'educació obligatòria. Estem en procés de que cada cop tinguin més importància, siguin més cabdals, però estem en procés encara no. Ara s'està buscant les maneres d'implantar-ho en cada centre. Diem que no està com reglat aquesta presència artística a tots els centres, però sí que cada cop més es veu el potencial, no? En tots els sistemes educatius d'arreu del món, les matemàtiques estan a dalt de tot, no? de la piràmide, llavors les llengües, no? Juntament, i llavors vas baixant i en la base estan els ensenyaments artístics, això és així. Durant la primària, els alumnes fan 4 hores setmanals obligatòries de matemàtiques, 5 hores entre català i castellà i 2 i mitja entre educació plàstica i música. I a la secundària es destinen 4 hores setmanals a les matemàtiques, un mínim de 3 hores al català i 3 al castellà, i 2 a plàstica i 2 a música. A més, els centres educatius poden completar l'horari setmanal amb les hores de lliure disposició. I si treballen per projectes, que cada vegada és més habitual, poden incloure les matèries artístiques de manera més transversal. Així que la incidència de l'art a les aules, al final, depèn de cada centre. La incidència pot ser bàsica o molt gran, en funció del currículum i plantejament curricular, és a dir, les apostes que fan cada centre al voltant del que ells pensen que han de trametre al seu alumnat. No? Llavors, clar, tenim centres que hi han donat una importància 10 i, per tant, han fonamentat, i et dic, han estructurat tot el currículum de tota la primària al voltant dels ensenyaments artístics, i hi ha qui ha fet la bàsica. Hi ha estudis, oi, que demostren que una bona educació artística fa millorar el rendiment acadèmic en totes les competències. Sí, has fet una cara de satisfacció. Exacte, perquè m'encanta que, no? A veure, sempre hi ha una frase que jo repeteixo molt sovint, que és els ensenyaments artístics doncs milloren el rendiment acadèmic, milloren les competències bàsiques i estructuren el pensament, i això m'ho crec. M'ho crec perquè hem vist resultats i tenim resultats de centres i de tesis doctorals que demostren que uns alumnes, havent treballat tot un procés artístic, han millorat les seves notes, el rendiment acadèmic, i per tant els estudis ho demostren i les nostres realitats en alguns centres també. És molt lògic, a veure, la música per ella mateixa és un llenguatge. Quan estem escoltant o tocant algun instrument musical tenim actives zones lingüístiques del cervell. La música té matemàtica, té lògica i matemàtica en els seus ritmes. La música apel·la sempre a les emocions, i les emocions són clau
pels aprenentatges, sobretot per allò que se'n diu aprendre, per després continuar durant tota la teva vida volent aprendre coses noves, no quedar-te estancat. L'art és creatiu. I la creativitat el que implica és poder pensar futurs alternatius. Hi ha persones que a la seva vida veuen un sol futur i que hi caminen irremeiablement sabent que no acabaran bé, però no tenen capacitat de veure futurs alternatius. Aquesta capacitat, això se'n diu flexibilitat neural, ve donada per la capacitat creativa, imaginar altres coses. I l'art és creatiu. Per tant, l'art ajuda a eixamplar la nostra visió del món. I pel que fa a la psicomotricitat, d'una banda permet conèixer el propi cos, i conèixer el propi cos és importantíssim. La nostra ment, tot allò que en diem les capacitats mentals, sorgeix del funcionament del cervell en interacció amb el cos, perquè totes les entrades d'informació externa ens arriben pels òrgans dels sentits que tenim per tot el cos. I a més, la psicomotricitat també ajuda a madurar el que s'anomenen les funcions executives, que és una part crucial del funcionament del cervell. Va ser com el mecanisme de control de tota la resta de funcions cerebrals. S'ha vist que les persones amb un bon control de funcions executives, que tenen un component important de funció inhibidora dels impulsos, inhibeix un impuls d'ara en espera d'un benefici superior més endavant, doncs les persones que tenen un bon control d'aquesta inhibició dels impulsos són subjectivament molt més felices que les altres. Jo penso que això és molt important. Aquest ha de ser un dels objectius de l'educació, és fer persones i societats que estiguin a gust. Creo que no se da demasiada importancia al arte tanto como se debería, es decir, generalmente hay gente que lo ve, bueno, como que está bien, pero realmente no es útil, no sirve, no produce. Es decir, también somos personas vivas, por lo cual... Sobre todo, de hecho. Sí, algo nos tiene que mantener, pues bueno, con llámalo ilusión, llámalo vocación, pero algo que nos mueva para hacer nuevas cosas y para conocernos a nosotros mismos. El Joan Aguado i els seus companys de l'Institut Juan Manuel Zafra són els autors d'aquesta exposició que van presentar abans de l'estiu al Museu del Disseny de Barcelona. Tot això són materials recuperats de les obres o inspirats en les obres de Glòries. Sí. Puntals, ¿y això? Acero. Acero. Sí, una plancha de acero y lo de abajo que son perfiles. Pero se llaman perfiles, que también son de acero. Durant el curs passat i en el marc del programa en residència, aquest grup de quart de secundària va treballar colze a colze amb l'escultora Mònica Planes. Van estudiar els materials de construcció de la plaça de les Glòries i els van relacionar amb gestos quotidians i objectes domèstics com un llum, una caixa o una catifa. Aprendes sobre el arte y aprendes sobre a ti mismo también. Yo no sabía que, no sé, al organizarme yo, porque yo ayudé a hacer esta obra, y al organizarme yo no sabía que tenía tanta organización de coger y decir estaba aquí, ¿sabes? Pensaba que me iba a perder porque hay un montón de esto y pensaba que me iba a perder. Pero luego ya al estar ahí y al ver, yo ya vi que tenía una capacidad pues, de organización que decía, bueno, a ver... Jo no volia arribar i dir farem això, perquè em semblava més interessant veure qui eren les persones amb les que havia de col·laborar. Si han estat els teus col·laboradors, Exacte. assistents o coartistes. Sí, exacte. Sí. O sigui, hem hagut d'aprendre tots junts també què implicava això, i ells també, no?, saber què volia dir un procés com aquest. Us imagineu anar a classe per fer un projecte artístic amb la Maria Arnal? O amb l'artista Laia Estruch? O amb el poeta Martí Sales? El vido nos traiciona, mi cabezo se pierde. Qué triste la aventura de vivir. Més d'un hauríem anat a l'institut amb una altra cara. Això és el que proposa el programa en residència, que des de fa 10 anys convida artistes de totes les disciplines a desenvolupar una creació artística amb els alumnes durant tot el curs i en horari escolar. I us agradaria tenir més assignatures com aquesta? Sí. Ho tenim claríssim. Sí, perquè aquesta assignatura és una assignatura que no és com les de més. I és
en aquest cas és una oportunitat única. També el que volíem és que, tot i que fossin peces que potser han estat treballades com més individualment, que al final formin part de tot el grup, perquè també és això el que és maco, que tot formi part del grup, que és el que es fa en residència realment, parlar-ho tot, pensar junts. Jo soy adolescente. En els últims anys, les iniciatives que incentiven les arts en l'educació obligatòria s'han consolidat i multiplicat. Que els adolescents no només ballin a la discoteca i ho facin també a l'aula és un dels objectius de Tot Dansa. El programa Cinema en Curs fa pedagogia del setè art més enllà de la cartellera comercial i Educarts desperta la passió per les arts escèniques entre els més petits. I per què creieu que realment és tan important i necessari introduir la creació contemporània a les aules? Per dos temes. Una, perquè cultura i educació són pràcticament sinònims, és a dir, llavors tenir el món de la creació artística actual, contemporània, la que s'està fent aquí, en el nostre context, tenir-la tan lluny dels espais de formació i dels espais d'educació, ens sembla que és un dèficit important. D'altra banda, posar en valor que la creació artística també és una forma de crear coneixement, tan important com el mètode científic, tan important com les humanitats. Doncs la creació artística crea coneixement, per tant, volem també, fent aquest tipus de programes, posar en valor els instituts i les escoles com a centres de creació i com a espais culturals, allò de dir, bueno, doncs, igual que en els museus, en els centres de recerca, en els teatres, es fa cultura i es crea coneixement, en els instituts també. I què en pensen de tot plegat, els que dia a dia s'arremanguen i eduquen els nens i joves del nostre país? Els mestres? Imparteixo arts escèniques en l'Institut Ramon Berenguer IV de Santa Coloma de Gramenet i el batxillerat escènic del que soc cap de departament, i també em dedico en el món de l'òpera com a llibretista i director d'escena en un projecte especialment que es diu Liceu, al Gran Teatre del Liceu. Per exemple, en les arts escèniques, molts dels referents que ara mateix tenim o tenen els nostres alumnes són referents nocius, fins i tot diria, no? Perquè són referents de pasas a la siguiente fase. Operación Triunfo, La Voz. Si no lo haces bien, no pasas a la siguiente fase. A l'hora de cantar, per exemple, a l'aula, a la classe, doncs clar, ells tenen la sensació de que o canto bé o no paso a la siguiente fase. Sí, no tinc sentit. I no, clar, no és un concurs. És totalment el contrari, és connectem-nos amb nosaltres mateixos perquè cadascú té la seva visió i no són visions bones ni dolentes, ni saps o no saps, sinó tu ets i creixes amb aquest ets. Hi ha coses que si no fem que passin a l'escola no passarien. Per exemple, si els alumnes només veuen Operació Triunfo o La Voz i no coneixen altres maneres d'expressar-se des de les nostres disciplines amb un ensenyament reglat, es quedaran amb el que hi ha, no? amb el consum, no? Amb aquesta manera de vendre les arts. No? I llavors nosaltres tenim com una obligació. Soc professora de Visual i Plàstica a l'Institut Moisès Broggi, dono classes tant a secundària com a batxillerat artístic, porto ja més de 20 anys dins el món educatiu i sempre he tingut molt clar el poder transformador de l'art a les aules. No és que s'hagin de fer projectes des de l'àrea de Visual i Plàstica, sinó com les diferents matèries intervenen en un projecte artístic, no? Com es pot ser creatiu des de matemàtiques o des de tecnologia, no fa falta que sigui el perfil de profe de música o de Visual i Plàstic, per això cal formació. Jo treballo de professor de música a l'Institut Maria Espinal des del curs passat. I abans d'estar a l'institut vaig estar 17 anys treballant de mestre a l'etapa de primària, també com a especialista de música, tot i que també vaig fer tutories. Va haver un moment que vaig decidir deixar d'ensenyar llenguatge musical perquè m'adonava que no servia de res, perquè el curs següent els nens a primària, en aquest cas, s'oblidaven, no? La majoria oblidaven els conceptes i es quedaven amb la vivència. Llavors va haver un moment que vaig dir jo treballaré a partir de la vivència i des d'aquí ja anirem de lo concret a lo abstracte. Clar, per treballar a partir de la vivència, música, amb 25 alumnes o 30 a secundària, ja em diràs com ho fem. Llavors jo sí que veig que el departament té com bones intencions, està
ha canviat el currículum, per mi amb una mirada encertada, està promovent tot un moviment de canvi o d'innovació pedagògica, no? amb xarxes pel canvi, Escola Nova 21, són coses que comencen a sonar molt, però per mi l'important és baixar ràtios per assegurar que hi hagi un acompanyament emocional i una atenció individualitzada més curosa i que ens permeti treballar en profunditat, perquè si no, no és que els professors ja no vulguem, no? És que no podem. Quina és la formació que tenen els professors dels ensenyaments artístics? Cal ser artista abans que mestre? Jo crec que som professors tots, no? Som profes i abans que músics, abans que matemàtics, abans que... I això és important i crec que de vegades ho perdem de vista, no? Tu pots ser el millor artista del món, pots ser el millor matemàtic del món, tu entres a una aula i si no tens gestió d'aula i si no els mires als ulls i si no tens presència, no fas res. Ja pots dir el més interessant del món, no arriba. I no per formar artistes, insistim, no? Que nosaltres al principi al Brogi semblava que els pares deien és que el meu fill no dibuixa bé. Dic, no, és que no dibuixarem. Vull dir, dibuixarem, però no és l'objectiu que els nostres fills dibuixin bé. Vull dir que és el llenguatge, no? És el llenguatge que em pot servir per fer un mapa visual, per moltes coses. No ha de ser, aquella idea que tenim tots de quan estudiàvem nosaltres, no? Que era una cosa molt manual, que era com entretenir-nos i tenir habilitat amb les mans, no? Vull dir que ara intentem que l'habilitat estigui de les mans al cap, jo dic, o del cap a les mans. Clar, perquè què aporten les vostres assignatures a la formació integral dels alumnes? Més enllà d'això que dius tu, de la cosa més tècnica o de la perícia, no? Nosaltres, sobretot, el que ensenyem és a obrir-se més enllà de la raó, que és la pell, les emocions. Nosaltres, quan érem joves, qui ens educava emocionalment a l'escola? Quina part de la nostra vida ocupen les emocions? 80% el dia a dia, a casa, amb la família, amb els amics? Doncs nosaltres ara tenim aquesta oportunitat que estem obrint de no formar artistes, sinó enriquir persones. Quantes vegades a l'escola ens emocionem? Docents i alumnes, quantes vegades? I això, ens ho hauríem de preguntar, jo crec que és la clau també. Què? Quina és la... Quantes vegades diríeu? Més que el número és si ens emocionem, no? Però ens hem d'emocionar, o sigui, jo quan vaig a la Filmoteca a estrenar les pel·lícules de cinema en curs amb els alumnes, o sigui, és com... Uau! O sigui, un subidon, i ara no només l'estrena, no? Sinó els rodatges, vull dir que hi ha d'haver moments d'aquests que et fa que et relaciones amb l'alumne d'una altra manera i que això cala, no? Relacionat amb això que parlàvem, el curs passat jo vaig fer un espai d'aprenentatge relacionat amb el moviment. Vaig fer un espai de moviment i treballo, per exemple, amb moviment creatiu. O sigui, hi ha una part de l'espai en què sí que treballem algunes coreografies, algunes danses més dirigides, però altres que no, que dono com zero consignes, un trosset de música, alguns elements que poden fer servir, mocadors, pilotes, parelles i tenir un minut per expressar-vos, no? I clar, els veus pàl·lids, els alumnes. Home, jo m'he posat pàl·lida també. Es bloquegen, però clar, o sigui, això ja t'està dient molt, no? La desconnexió que tenim amb el cos, no? O sigui, estem totalment aquí dalt, no? I el cos és com la manera de portar el nostre cap, no?, als llocs. Jo sempre els dic, quan entreu a l'institut sembla que us poseu una màscara, tothom, no? Totes la posem, no?, en realitat. Però la vostra màscara està molt lluny de vosaltres. O sigui, teniu un personatge molt allunyat de la persona i aquest personatge l'esteu alimentant, l'esteu posant molta energia en donar-li forma, en què vagi ben guapo, en què caigui bé, sigui popular, etc. I quan tu estàs posant tanta energia en una imatge, en una foto, t'estàs oblidant de tu. I justament el que veig, amb aquesta evolució en aquests espais artístics, des de la meva experiència, és que, diguéssim, d'alguna manera, la distància entre el personatge i la persona disminueix molt. S'apropen més al que són, al que senten, i són capaços de relaxar-se. Clar, aquí comença un desbloqueig que afecta a tots els àmbits, a tota la resta d'àrees, de com afronten ells els coneixements de qualsevol
de qualsevol disciplina, no només les artístiques, és necessari. Puc venir a les teves classes? Clar que sí. Sembla que ens aniria bé a tots això que expliques, no? Jo crec que els projectes artístics, o quan nosaltres treballem, per exemple, dansa contemporània amb un grup de l'ESO, cada cop i volta al principi diuen esto què és, no? I el primer mes és dur, perquè no acaben de veure què estic fent jo aquí, això per què serveix, no? Tot aquest també, aquesta pregunta de que tot ha de servir per alguna cosa, no? A l'escola hem d'aprendre que els alumnes sàpiguen gaudir pel gaudi, no? Jo dic el gaudi pel gaudi. No ha de servir perquè després seré no sé què, o perquè després pujarà la nota, o perquè després diu no, és una satisfacció personal, no? Igual quan tu decideixes un cap de setmana anar al teatre o anar a un concert, no serveix per enriquir-te tu mateix, no? I això és molt important a la societat en la que estem, no? Serveix per tot, llavors. Bàsicament sí. Aquest any passat vam fer un projecte que a més vam rebre uns quants premis sobre les etiquetes. Un projecte escènic, una creació col·lectiva en què tots ells, jo no vaig anar amb un text, un guió preestablert, sinó que jo vaig plantejar el tema consensuat amb ells i ells anaven portant material al respecte i reflexions i experiències. Llavors ja no tenen la sensació d'actuar, sinó de tenir veu, que és el que nosaltres hem d'intentar, no? Que ells donar-los veu i que ells puguin expressar-se i d'aquesta manera créixer. Ara m'has fet pensar, hi ha una frase que vaig trobar l'altre dia casualment que em va agradar molt, en castellà deia hay un tiempo para dejar que las cosas sucedan y otro tiempo para hacer que sucedan las cosas. I vaig pensar, ostres, això és el meu repte com a professor. O sigui, veure en quin moment he de fer un pas enrere i en quin moment he d'intervenir. És això, és tan senzill, no? Jo crec que tots naixem amb capacitats artístiques, tots tenim capacitat creativa i del que es tracta és de no malmetre-la al llarg del procés de creixement, no? Només és això, ja no és tant fomentar-la, és senzillament no danyar-la, no malmetre-la. I per no malmetre-la has de saber fer un pas enrere i deixar que succeeixin coses.